Carla Alsina és coordinadora de l'Ateneu Popular de Nou Barris, però no ve com ningú aquí, de fet, ningú ve a parlar de, dels llocs on treballa, ben bé, tot i que saben coses perquè pels llocs on treballen. I com, també és activista feminista. Li ha posat a títol a la seva intervenció una cosa bastant poètica, o no, no sé. Un monstre mig mort fent els seus últims cops de cua. I tens la paraula. Una cosa. Un monstre mig mort fent els seus últims cops de cua, em va dir. Mentre jo li deia que em costava fer de l'esperança una eina de lluita i sobretot d'anàlisi. Aquests dies pensava que si estic convidada aquí és per la comunitat, per haver-hi viscut, per haver-m'hi organitzat, per construir cooperatives d'habitatge, per muntar manifestacions, associacions, i no faré tot el currículum activista aquí. Però faig poques coses sola i una de les coses que faig sola és llegir, avui no. Pensar també ho faig amb gent. Everything is a remix, que diuen. I en aquella conversa, el monstre del patriarcat havia tornat a aparèixer. Sí, els incels són un bastió de gics emprenyats amb el feminisme creixent. Un últim cop de cua del monstre, em deia. I per qui no ho sàpiga, els incels són una colla de misògens emprenyats que es dediquen a assassinar dones perquè no satisfan el seu dret a tenir sexe. Poca broma. Això em fa recordar el primer episodi conegut de violació al ciberespai, que es va produir allà als anys 90 en un xat on es jugava un joc de rol. Un usuari havia usurpat les identitats virtuals de dues usuàries i les havia obligat a tenir relacions sexuals amb ell, tot per escrit. Es va crear un canal paral·lel al joc per debatre què havia de passar amb aquell episodi. S'havia de castigar l'usuari dins el joc i, per tant, acceptar que allò podia passar allà dins? S'havia de provocar una condemna digital de l'usuari i, per tant, començar a legislar dins el joc? Massa preguntes i algunes llums a les ombres. Calia instaurar una forma d'organització social, convertir una base de dades en una societat. I es van preguntar: com volem viure junts, juntes? Aquesta pregunta em ressona i ressona al cap. Com volem viure junts, juntes? I em ressona sobretot des dels límits per transformar la realitat, cap a aquest voler viure juntes. És real que sovint penso que el monstre del patriarcat, igual que el monstre del colonialisme, el del capitalisme, el del feixisme, viuen constantment embats. No obstant, penso molt més sovint que aquests monstres copten les nostres dinàmiques transformadores, els nostres gestos subversius. A vegades es pensa la comunitat com una massa cohesionada, uniforme i intangible. Altres vegades se'n parla com un encalaix de sastre de tot el que es vol viure, participat i referendat. Però sigui com sigui, tenim una necessitat de cohesió per la interdependència, la vida social, que va més enllà o més enquí dels nostres projectes socioeconòmics, polítics, ideològics. I és molt significatiu que l'acte fundacional d'aquella tasca organitzacional de la comunitat de jugadors de rol vagi a ser conflicte, una situació de violència. I és per aquí, justament, per la punta de l'iceberg, que és la violència, que també vam començar fa uns anys a repensar els espais d'oci dels feminismes. Ja ho sabeu. Com els volíem viure juntes? Des del lliure gaudi. Atacar les violències, concretament les patriarcals, volia dir crear uns espais d'oci pel lliure gaudi, caminant de la mà per fer un entorn, una comunitat que canviés les regles del joc del patriarcat. Fer-ho als espais d'oci implicava fer-ho amb i des de la comunitat. També implicava fer-ho en el marc de les relacions, que és el que descriu el que fer en l'oci festiu. Per tant, implicava fer allò que volíem fer juntes. Ara se'n diu corresponsablement. Jo també diria còmplicement. Com diu un amic, el racisme també es combat fent-nos amigues. I és que quina quantitat de vida i camins possibles sorgeixen des dels afectes. Voler uns espais de lliure gaudi en l'oci implica moltes tasques productives, però sobretot en el procés que he viscut jo ha implicat conèixer-nos amb moltíssima gent del barri, parlar de vivències, passejar junts i juntes, intercanviar-nos telèfons, fer-nos amics i amigues. I per què no dir-ho? També és des dels afectes on es compliquen les coses. Als anys 20, cantants com Bessie Smith, Ma Rainey i altres grans del blues ho tenien claríssim quan cantaven davant de tota la seva comunitat sobre violència que patien dins les seves llars. El monstre del patriarcat se'l combat des de la complicitat de la comunitat. En aquests moments on tot trontolla, cal pensar si estem mirant massa fora per transformar valors i normes, ja que per fer canvis socials cal mirar també dins.
un moviment tan potent i transformador com el feminisme, pot fer descobrir a molts i moltes un lloc des d'on expressar-se, un lloc que sembla que pertanys. I també pot passar que el moviment no sigui tan transformador si el que s'expressa i el que el motiva no vol pensar aquest com viure juntes. El com viure juntes és molest, és aprendre a discrepar, és mirar i revisar acords, és sumar. Fer en comunitat és prioritzar estratègies horitzontals, comptar amb tots i totes, mossegar-se les ungles i la llengua i esperar els ritmes de la gent. I comptar amb els propis, és aprendre i donar. Organitzar-se així és una revolució. I parafrasejant i canviant una frase del Comitè Invisible que penja d'una paret de l'Ateneu, no és qüestió d'interpel·lar, sinó ser comunitat i des de l'efecte transformar. Amb el discurs d'aquesta, demano perdó. Poder la camisa.